Bueno, Xavi, victòria 0-2, un partit molt complet de l'equip. Sí, crec que hem fet una molt bona primera part, tot i que al principi ells han tingut alguna opció per avançar-se i bueno, no han tingut aquesta sort i després nosaltres sí que els hem matat amb dues accions molt bones de l'equip. Crec que l'equip ha fet una molt bona primera part, molt solidari, que ha treballat molt, que sabíem a lo que veníem, el que ens trobaríem, tancant molt bé les línies de passe, que a ells els hi costés molt, que no sapiguessin què fer i al final, bueno, a la segona part sobretot ha estat més d'anar aguantant i intentar sortir a la contra i no hem tingut gaires ocasions a la segona part, però bueno, al final la feina estava mig feta a la primera part i l'equip ha donat un pas endavant, que era el que es demanava. El fet d'haver-se avançat tan aviat, a la primera gairebé que heu tingut, us ha donat més tranquil·litat. Home, està clar, que al final si a la primera que tens l'enxufes et dona més tranquil·litat i després el penal també, que és penal, que al final crec que arriba tard al defensa, això et dona molta tranquil·litat. Ells són un bon equip, que et podien haver remuntat, el que sobretot a la mitja part els havíem dit, que ens havia passat moltes vegades, que a la segona part començàvem i ens marcaven i deixàvem que els rivals es fiquessin al partit, avui no ha sigut així. Quan jo m'he donat, portàvem ja 10 minuts i encara no havia passat res. Això era l'important també, i després de ser anar aguantant, sabíem que ells tindrien opcions, tot i que no molt clares tampoc han tingut, i nosaltres tampoc no hem arribat tant com a la primera part, però bueno, al final crec que l'important era havent vist els resultats que hi havia hagut durant la jornada, treure els 3 punts, venir aquí, treballar, un equip que ens ho va posar molt difícil allà, a casa nostra, ens ho ha posat molt difícil aquí, i bueno, intentar aquestes últimes 10 jornades mantenir la posició, que és el més important. Un dels aspectes positius del partit, la línia defensiva, que ha estat molt sòlida, i a banda del pal, no en recordo les ocasions més clares del... Han tingut una només començar el partit, que ha estat molt clar, que ha estat com una mena de pinball, que han tingut 2 o 3 opcions allà per marcar i l'han tirat fora. I després sí que crec que estem serios durant tot l'any. També no és que sigui només d'aquest partit, sinó que portem una dinàmica molt bona. Algun partit sí que hem tingut algun accident, algun error puntual, però també al final és el futbol. I crec que la línia defensiva no és només els 4 a darrere i el pivot, sinó és tot l'equip. Al final el Ripoll ha treballat com un autèntic animal a dalt, els jugadors que juguen per fora, tant Agi com Cristian Alfonso també, els de dins també han treballat moltíssim, i el bo és que els que han sortit a la segona part també s'han implicat amb aquest treball. A poc a poc estem veient a l'Agi d'abans de lesionar-se, avui ha fet un gran partit. Sí, avui ha fet un bon partit, era important per ell també, era un dia que creiem que ho podia fer molt bé i bueno, ha sortit perfecte. Al final necessitem a l'Agi de les primeres jornades, que marxava de 3 rivals sense problemes, però clar, costa, va tenir una lesió molt dura, que ha hagut de passar molt temps, l'hem anat dosificant, perquè tot i que estava en convocatòries, que anava jugant, al final dia a dia veus que no està per jugar titular. Avui sí que creia que estava, que ja tenia ganes de posar-lo també, i ha fet un gran partit. A més, ha tornat a marcar, que això és important per ell també, i sobretot perquè l'equip suma els 3 punts. El debut d'Alonso, ha jugat 10 minutets, però que vagi agafant sensacions. Sí, bueno, ha jugat més de 10, crec que ha jugat 20 i alguna cosa, però bueno, al final l'havíem de ficar en convocatòria perquè ja tenia la fitxa, crec que es mereixia perquè estava entrenant molt bé i a la que hem pogut l'hem ficat perquè és un jugador que et dona alguna cosa que no teníem, és ser molt dinàmic per fora, és com una rateta que pot marxar també d'un parell de contraris amb una baldosa i necessitam gent extrem, és el que demanava a Jonathan al mercat d'hivern, jugadors que sobretot per fora desbordessin i el que ha portat molt bé. I per últim, què li ha passat a Saúl? Se li ha sortit l'ombro, és una lesió que, si no recordo malament, fa 2 anys o l'any passat li va passar també al camp del Sant Andreu, que li va sortir l'ombro i al final ha tingut un pequeño rifirrafe amb l'afició d'ells, però al final no és per res, és perquè a Savall li costa que es deixi tocar i no és perquè fos la seva afició ni molt menys, al final també no li ha deixat ni tocar el nostre afició. Ell té les coses molt clares, sap el que té, perquè al final ja li ha passat altres vegades i volia que li fessin perfecte i ha estat això. Molt bé. Perfecte.